Benvinguts a Temps Afegit, el programa de futbol de Canal 21 que us acompanya tots els dilluns a partir de les 10 de la nit. Avui entrevistarem a Miquel Pinyol, delegat de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre. Comencem. En sí, entrevistem a Miquel Pinyol. Abans, per això, us oferim una notícia. Àlex García i Oriol Romeu van estar esta setmana passada a Ulldecona, aprofitant que la Lliga de Primera Divisió ja va acabar. Els dos han valorat la gran campanya realitzada pel Girona. Àlex García i Oriol Romeu han estat peces fonamentals en la gran temporada realitzada pel Girona, que fins a l'última jornada va tenir opcions de jugar a Europa. Els dos jugadors ulldeconencs fan una valoració positiva de la campanya. Bueno, crec que la temporada ha sigut espectacular de tot l'equip. Hem estat a punt de a l'últim partit d'entrar a Europa i complir un somni més gran que teníem ara a l'últim tram. I personalment, tret de l'època que he estat lesionat, valoro la temporada com una temporada molt bona. Molt positiva, després de... Jo personalment portava 11 anys a Anglaterra, tenia ganes de tornar cap aquí i poder gaudir de minuts, partits, al nivell que hem estat, veure l'equip créixer també al llarg de la temporada és una sensació molt positiva. Sí que ens acabem una miqueta la sensació no del tot positiva perquè volíem entrar a Europa, però era un somni una miqueta elevat i l'objectiu del Girona ha de ser mantenir-se, ser un equip constant a primera i ojalà poguéssim fer-ho durant molts anys. La confirmació de la permanència del Girona va fer que automàticament Aleix quedés renovat per una temporada més, per bé que el club li ha oferit l'ampliació de contracte fins al 2026. Tinc contracte una temporada més i la idea és continuar. Estem discutint una mica la situació, però bueno, Girona sempre he dit que m'he sentit com a casa i segurament arribarem a un acord. D'altra banda, a Oriol li resten encara dues temporades de contracte. Els dos futbolistes del Montsià estan il·lusionats amb el futur i també amb el fet que el tècnic del Girona, Mitchell, hagi renovat. Mitchell, jo sempre he dit que per a mi era o és una figura molt, molt important dins l'equip, me dona molta confiança des del primer dia, així que la seva renovació encara me motiva més per a seguir. I saber que ell seguirà liderant l'equip la temporada que ve és una notició i ens alegra a tots i ojalà poguéssim acompanyar-lo també per poder mantenir el nivell que hem donat aquest any. Aleix, Oriol i la resta dels seus companys començaran la pretemporada el 10 de juliol, però ara toca descans i aquesta setmana els dos han aprofitat per veure a familiars i amics a Ulldecona, on molta gent els ha felicitat per la bona temporada. Els jugadors falduts esperen seguir sent bàsics en el Girona i disfrutar de l'amistat que els uneix fora del camp. Dins del camp s'ha notat que la nostra relació és superbona, crec que ens hem compaginat molt bé i bueno, fora pues, crec que encara millor. És meravellosa, dins del camp és un luxe poder estar al seu costat i fora pues, tenir-lo com a amic també. Tots dos coincidiran també al juliol, coincidint amb el campus de l'Aleix García que realitzarà Ulldecona. I un punt més de l'actualitat, el Jesús Catalonia ha confirmat que Dani Fernández dirigirà el primer equip del club jesusenc la propera temporada a la segona catalana. Dani s'havia assegut a la banqueta del filial del Catalonia les dues darreres temporades en les que l'equip va oferir un molt bon rendiment a la quarta catalana i ara ocuparà el lloc deixat per Pau Alegria. Moment de fer l'entrevista del dia al Temps Afegit, des de dilluns. Tenim amb nosaltres a Miquel Pinyol, delegat de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre. Miquel, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bé, Miquel, hem de comentar diversos aspectes. Si et sembla, Miquel, anem repassant les diferents categories, com han quedat les coses. La Rapitenca, que semblava complicat, però finalment seguirà la tercera federació. Bé, és l'entrevista de rigor de final de temporada, tot i que sempre en solfes. Sempre en solfes. Sí, afortunadament aquesta temporada no ha anat tan malament, en principi per a mi ha sigut magnífica, perquè bueno, la Rapitenca no pintava gaire bé i en Fernando en vaig parlar no fa gaire i
però bueno, han salvat la categoria, estan, són l'equip referent a les Terres de l'Ebre, i per tant han salvat la categoria tercera ref, i per tant doncs, encantadíssim de la vida i tindre un equip a Terres de l'Ebre de tercera divisió. Un altre que ha pogut conservar la categoria, en aquest cas a primera catalana, el Futbol Club Ascó. Per això t'ho dic, és que al final l'Ascó bueno, només baixava un i uns pitjors segons per baix, l'Ascó ha salvat la categoria perfectíssimament, per tant tenim un equip al lloc on a primera catalana, i, bueno, i més equips, evidentment, que han hagut ascensos, i per tant, magnífic. Són poqueta cosa, però són bons. Miquel, tenim també el curiós cas del Tortosa i l'Ebre Escola, que han pujat a primera catalana, després de la fusió entre clubs, competiran com un sol equip l'any que ve, amb el nom de Tortosa-Ebre. Bé, també bones notícies en aquest sentit, no? Això ho dius tu. No? No, sí, és així. No, però és broma. Bueno, des de la federació l'únic que tenim constància és que se van fer dues assemblees el mateix hora, el mateix dia, els dos clubs van decidir fusionar-se, per tant és cert, si arriben a fer tot el que han de fer abans del 30 de juny, jo he parlat amb els presidents i per tant estan en serveis jurídics acabant d'ultimar detalls, en principi sí, claro, han pujat dos equips a primera catalana i lògicament si es fusionen i decidissin canviar el nom, el canvi de nom no afectarà que un competisca primera catalana, i la, bueno, la mala notícia a nivell federatiu és que evidentment perdem un club de primera catalana, i la bona notícia és que possiblement tindrem un equip molt més fort de primera catalana, si realment és el que ells pretenen i és la intenció, però a nivell federatiu, avui per avui, penseu una cosa, cal que la gent tingui molt clar que la competició s'acaba el dia 30 de juny, i per tant, fins al 30 de juny estem parlant de la temporada actual, no parlem de la pròxima. I per tant, això ho ha de tindre la gent molt clar. Tortosa i l'Ebre Escola, Jordi García i Mariano, estan fent tot el que toca, i entenc que després del mandat de les assemblees, si al final només hi ha un equip, evidentment se crearà una plaça més a primera catalana, però ja està, vull pensar que tot anirà correcte, i després els problemes que tinguin els tindran ells a nivell intern, com tots ens podem pensar, però aquí a nosaltres i aquí no hi entrarem. Nosaltres els ajudarem en tot i en tot el que faci falta per a que al final aconseguisquen el que pretenen. Te vull parlar de dos noms propis, Miquel. L'Amposta, l'Aldeana, hi ha possibilitats encara de pujar o ja no? L'Aldeana no, seguríssim, perquè precisament l'últim partit que jugaven el Tortosa i el Morell, només que el Morell hagués empatat al camp del Tortosa, l'Aldeana, me penso que era el quart millor quart classificat i, per tant, tenia, de fet, hagués pujat, sempre i quan se produïsca la fusió o sempre i quan... Tampoc no estava aquella tarda que el Sant Andreu guanyés el Salamanca, com així va ser. Però l'Aldeana, al quedar cinquè, sempre els ascensos se parla de millors quarts classificats i, per tant, ells van quedar cinquers i a partir d'aquí ells no tenen cap tipus d'opció. Tampoc sé el que haguessin fet si haguessin aconseguit l'ascens, que també a vegades passa que un puja i renuncia. Però, en principi, l'Aldeana no té cap tipus d'opció. L'Amposta sí? L'Amposta. Explico, faig una... M'has de permetre mig minutet. I tant. Perquè el tema és... L'Amposta per pla de competició no puja. O sigui, el pla de competició... Heu de tenir una cosa molt clara, i és que puja i baixa, qui al pla de competició marca puja i baixa, el primer, el segon, el tercer, el millor. En aquest cas l'Amposta ha quedat segon de tercera catalana, al quedar segon, millor segon de tercera catalana del grup 1, i des de l'any passat que es va aprovar a l'assemblea, la segona catalana té concepte interterritorial. Què vol dir això? Vol dir, la segona catalana se gestionarà des de Barcelona a nivell de comitè de competició, i perquè ho entenguéssim tots, la segona catalana està en què ve a tindre 108 equips, que és el resultat de 6 equips, de 6 grups per 18 equips. Llavors, està marcat qui puja i qui no puja, i pugen els primers de tercera catalana, els segons no pugen. Si, després de les pujades i les baixades que es faci, al final acaba en què se'n necessiten 108 per a dividir-ho després en 6 grups i se'n necessiten, imagina't que al final diu som 105, necessitem 108, doncs aquí és on entren els millors segons classificats del conjunt dels 18 equips de Catalunya. Per tant, no és de Terres de l'Ebre, perquè ara
al ser interterritorial, automàticament. Què vol dir això? Vol dir que si un equip falten tres places, no sé, és un dia, i això definitivament se sabrà el 30 de juny, perquè pot passar que algun equip d'aquí dues setmanes de segona catalana renuncia, en la qual l'emposta ha quedat millor segon, diria que per coeficient és el quart dels 18 equips i per tant farà falta veure hasta 108 quants se'n necessiten i és indistint que sigui de Girona, de Barcelona o de Terres de l'Ebre. Van tots al mateix paquet i després la distribució dels 6 grups se farà per proximitat geogràfica. Què vol dir això? Vol dir que si té opció a pujar un equip de tercera catalana de Girona, pujarà a primera catalana este, i després a la distribució és possible que per proximitat el posin el més pròxim de la província de Tarragona, encara que estigui la de Barcelona, per proximitat. O sigui, ja no és allò de dir una segona catalana és provincial. No, ha desaparegut. Per tant, per contra, l'avantatge que pot arribar a tindre l'emposta és que, de la mateixa manera que ara es quedan millor segon al grup primer, no, l'any passat hagués pogut pujar i aquest any no pujarà perquè és interterritorial, per la mateixa regla de 3 pot passar que si hi ha una renúncia o a Girona, a Lleida o allà en sigui, si l'emposta li toca per coeficient, li tocarà. O sigui, la renúncia d'un equip de Girona el pot beneficiar. Lo pot beneficiar. Però m'heu de permetre que... O sigui, el que són pujar i baixar, jo penso que puc dir que les coses s'ha salvat. I puc dir que el Gandés ha pujat. Home, te podria dir que l'Hospitalet, que és el més ben classificat per coeficient de tots els clubs de Catalunya, tercera catalana, si hi ha un hueco, que el hi haurà, bàsicament el de l'Hospitalet ja provoca un hueco, l'Hospitalet pujarà de l'Infant. L'emposta està en portes. Està en portes en funció de lo que passa. No sé si em s'ha entès o no em s'ha entès. Per tant, no em féssiu pronunciar antes del dia 30. O sigui, és possible que en una setmana ja sapiguéssim exactament quan si en falten dos o si en falten tres o quatre. Llavors és quan ho comunicarem. Però en aquest moment l'emposta no entra directe i sí que pot arribar a entrar per compensació. O no. Veurem, esperem que sí. Jo per mi sí, vull dir, demà en ho firmo. Sí, sí, esperem que sí, tant que sí. El que sí que ha pujat és el Gandesa, com anomenaves. Gandesa ha pujat a jugar a la Copa Catalunya, vaig perdre ahir contra l'Artesa de Lleida, un gran equip, 1-3, i van jugar contra el Pinell també a la Copa Catalunya, que és una opció que tenen els que guanyen, i el Gandesa té un equipàs i ha pujat perquè per mèrits havia de pujar. Jo estic encantat per Marc, per la Junta del Gandesa, i perquè s'ho mereixen, perquè amb tot el que va passar, que si no haguéssim aprovat el fet que estaven dos anys sense pujar, que vam eliminar-ho a l'assemblea, i aquest any tampoc haguéssim pujat. Ja estan dalt, ja estan dalt. Si puja l'emposta, si no m'equivoco, Miquel, puja l'emposta bé també a tercera catalana? Evidentment. Ara un porta a l'altre. I no passaria res, perquè en pugen tres de quarta, que són l'Opinell, lo Camarles i lo quart, que és l'Alcanar, lo tercer queda a l'emposta, no pot pujar perquè l'emposta A està a tercera, però si passava això, evidentment, l'emposta també pujarien quatre, lo primer i tres més, perquè l'emposta B ocuparia la plaça de l'emposta A. Però tot això és relatiu. Estem tancant la temporada, però no hem fet el balanç, com deia aquell. Això les empreses ho fan. Fins que no es fa el balanç, han guanyat diners, però no sabem quants. Estarem pendents els propers dies. Parlem de futbol femení, Miquel. A la segona catalana hem tingut Gandesa i Aldeana. També ha continuat la Lliga Femenina de Futbol 7 de les Terres de l'Ebre. Quin balanç feu de la temporada? La temporada és bona. A veure, tindré dos equips de segona divisió de femení en la gran campanya que ha fet l'Aldeana, que per poc no ha pujat. La Gandesa dignament ha fet una temporada molt bona. Tenim el grup d'aquí, em sembla que són 16 equips d'aquí de Terres de l'Ebre, i respecte a això m'agradaria comentar alguna cosa, perquè precisament avui s'ha enviat una proposta des de la Comissió de Femení d'aquí de Terres de l'Ebre a la Comissió de Femení de Barcelona, perquè ens estem plantejant, hi ha una reunió de la Comissió de Femení de Barcelona molt aviat, en la qual està Laura Ràfols, Susana Puey, i han fet una proposta, no m'heu de permetre que no era l'entre gaire, però una proposta que si s'aprova, que vull pensar que sí, seria molt interessant per a poder fer inclús alguna lliga a nivell de 9, 10, 11, 12 i 13 anys, perquè hi ha prou... A veure, el futbol femení està en expansió i ara teníem una lliga que en principi mos anava molt bé, que és la de l'amateur,
i ens permetia jugar des de 12-13 fins a 50. I, però el problema és que ara estan creixent moltes noies que estan competint a nivell de consell o allà en poden perquè no poden competir a la Lliga Amateur, i tenim la capacitat, entenc que tenim la capacitat per a fer una o dues lligues de, des de 8 fins a 12-13-14 anys. Veurem, però en principi la proposta l'han fet i si ens dona la farem ni que siguin 6 o 7 equips. Molt bé. Està creixent, està creixent. El futbol femení està creixent. Sí, sí, està en auge, està clar. Miquel, també aproveu, si no recordo malament, l'assemblea de l'any passat, de la federació, el fet de que les noies poguessin jugar en qualsevol equip des de primera catalana fins a quarta catalana, en qualsevol equip masculí. No sé si això ha tingut incidència o no. Mira, tu testimoni, perquè recordo que quan la famosa polèmica de la plataforma de la Júlia de Flix, i jo vaig ser el que vaig proposar-ho, de dir, escolta, per què hem d'estar limitat a estar cadets? Doncs li fem mostres juvenils. I al final vam acordar que ni juvenils ni res. O sigui, a totes les categories donem-li universalitat i cadascú que jugui en vulgui i en pugui. Ha tingut una rellevància relativa. No mos enganyéssim. Hasta, a veure, per una qüestió biològica o física, vull dir, les noies, hasta, si m'apures, cadet, quan passem de cadet, la condició física, això passa en l'atletisme també, costa molt més. Però el que no podíem fer de cap de les maneres, i hem sigut pioners en això, era posar traves. Jo no puc prohibir a ningú que no dispute un partit en l'equip del meu poble. Si té 25 anys es diu Antònia. Qui sóc jo per a prohibir-ho? Per tant, el que es pretenia era això. Sí, hi ha noies que estan competint, no som gaires, la veritat, perquè quan estem parlant de futbol amateur, la veritat és que la diferència física és molt... Tècnica no, T'asseguro que jo he estat al Chelsea, el dia del Chelsea i tal, he vist partits del Barça femení, i tècnicament, i ahir precisament, el dissabte vaig estar veient la final als Campionats de Catalunya, la final era Sabadell-Cornellà de Benjamins femení, i em vaig quedar a quadros del nivell tècnic que tenen les benjaminetes. Veus? Millor que els nois? Segur. Segur. Per tant, està creixent moltíssim. Nosaltres el que havíem de fer era obrir portes i no posar pegues. Jo no li puc prohibir a una noia que té 25 anys, si tècnicament és bona i vol jugar en el Vítem o en el Tivenys o en la Galera, o qui sóc jo per a prohibir-li. A partir d'aquí ja és qüestió de cadascú. Que no sigui perquè nosaltres ho prohibim. I és el que vam fer al final. Una altra qüestió que et volia preguntar, Miquel, també és el tema que es van repetir les eleccions a la presidència de la federació. Juanjo Isern es va tornar a impugnar. No sé en quin punt està este tema, perquè no se n'ha tornat a parlar. Si portem... Sembla el cuento de mai acabar. Sí, no, s'ha acabat. S'ha acabat. S'ha acabat ja? Sí, s'ha acabat. T'informa-nos a veure. A veure, afortunadament, falta un fleco, que suposo que hem estat un any i picós, que ho estic cansat de dir-ho, és que no mos deixaven ni treballar, ja està bé, I deixem-me treballar, que jo anava al despatx i estava més pendent si hi havia impugnació un o l'altre. Les eleccions se van repetir, se va guanyar per moltíssima més diferència. El senyor Juanjo Isern ho va tornar a impugnar perquè s'havien falsificat no sé quines actes notarials, vull dir, no puc entendre, bueno, és igual. I no, sembla que la setmana passada no els van admetre, el Tribunal Català de l'Esport no els va admetre, en teoria, nosaltres ja ens hem fet recepcions a l'Anna Caula a la Generalitat, vull dir, en principi el tema està, queda un fleco d'una petita impugnació perquè al seu moment teníem que haver dimitit un dia abans del que tocava, no ho sé. Però el que és el tema de la impugnació, en principi, jo diria que ara, a partir d'ara, el que hem de fer és remar tots cap a la mateixa direcció, i si algú que rema una mica tort, doncs, bueno, ja li diran, però en principi el que hem de fer és tirar tots i deixar-nos treballar. I en tot això el que hem aconseguit al final de la jugada, en principi, és que ara jo estarem un any més, o quasi, perquè al fer les segones eleccions, llavors resulta que tot comença a partir del moment de les noves eleccions. Però bueno, a mi el que em deixen treballar, que jo... Ja estic cansat de sentir parlar de política, només falta que la política entri dins el món del futbol. En principi està tot parat i sembla que no hi haurà cap problema més. Afortunadament, per bé nostre, però sobretot per bé dels clubs i per bé que al final els presidents els marejàvem. Ja, és que no sabíem, ja no sabia què dir. Els presidents els havien de parlar del que sigui, sempre estàvem parlant del mateix. No, no. Està bé. Molt bé, t'he preguntat per què no, sembla que no es parla ja del tema este, no? No, s'ha parat. Final de temporada, Miquel, com dius, sempre vens aquí al nostre programa, i final de temporada toca assemblea, per tant, de la federació també, quin dia, on la feu, quins temes se tractaran? Bueno, antes de l'assemblea m'agradaria recordar-te que el dia 20, sembla que és a les 7 del mig de la tarda, els clubs ja ho saben, fem la nit de campions a l'auditori, que és un lloc per a mi magnífic per poder fer un acte així,
on t'entregarem el trofeu a tots els que han quedat campions aquest any, com sempre. Bueno, serà la primera, la segona meua, però la primera encara i ulls després d'un any de tranquil·litat, tot i que et dic, el tema de les eleccions també mos ha marejat, però de moment... I després tenim el dia 30, que aquesta vegada no es fa Blanes, se fa a Sant Cugat, bueno, estarem més a prop. I no hi ha temes molt, molt específics, hi ha canvis reglamentaris, com sempre hi ha. Hi ha un tema que ja es va proposar al seu moment, que es va dir, també m'agradaria dir-lo aquí, si ho aproven els clubs, i és que nosaltres el que jo vaig fer la proposta aquí, i en principi s'aprovarà, perquè tot, hi haurà un play-off. El que passa que a tercera catalana, en principi, no haurien d'haver play-off, bàsicament perquè la segona catalana tenia 20 equips, ara passarà 18 i l'any que ve passarà 16. Què vol dir això? Si fem play-off o més ascensos a tercer, de tercera catalana cap a segona, llavors l'escabetxina a l'hora de baixar doncs, seria més grossa. Per tant, aquest any anem tot de cara a lligues de 16, la quarta catalana, la idea és, i en principi jo ho veig, tot ho veig molt clar, és... Segon, tercer, primer puja automàticament, segon, tercer, quart i cinquè, fan un play-off, dos eliminatoris i una final, i puja un segon. És una manera de donar-li al·licient a la quarta catalana. Quan un equip falten dos mesos per acabar la Lliga i porta 14 punts i va al setè, però si va al setè i sap que el cinquè juga un play-off, estarà enganxat. El Girona l'any passat va pujar a primera 106è. Sí, sí. La segona catalana també per aquest motiu hi haurà un petit playoff només de segon i tercer i després quan estiguin ja tots els equips a 16 després ja farem els playoffs que hem de fer perquè són molt atractius els playoffs. Val la pena fer grups de 16, més descans durant la temporada que ja està bé, menys gastos pels clubs i després ja farem un playoff de dues setmanes més o tres més que és el que li dona atractiu. Parlem de les campanyes de la federació, també, Miquel. Quines tenim en marxa? Les campanyes estan les mateixes. A veure, tenim la campanya Orgullosa, tenim la campanya Tots som un equip, s'estan repartint entre 7 milions i 8 milions d'euros a l'any en subvencions, llevat dos, tres equips que al final per problemes en Hisenda o temes del certificat digital, la grandíssima majoria ho perceben. També m'agradaria deixar en clar una cosa. Quan tu a un club li dones... en concepte de subvenció 1.300 euros o 1.200, sembla que no li estàs donant res. M'agradaria que quedés ben clar que la Federació Catalana de Futbol té 1.250 clubs i més de 5.000 equips. Quan se donen les pilotes, que es donen 5-6 pilotes per equip, arribaran 6 pilotes per equip, demà han arribat 3, n'han arribat més. Claro, és que m'estan donant només 1.200 euros. Multiplica-ho i veuràs que faràs cap als 7 milions. 7 milions són molts diners. Són molts diners, eh? Però, si el repartim entre tots, evidentment, un equip de segona catalana o primera catalana tindrà molta més subvenció que l'equip del meu poble, està clar. Però si al final l'equip del meu poble, per exemple, vos li donen 700 euros, 800, doncs no es pujarà cap quota, tal com va dir Joan Soteres, vull dir, no es pujarà res, automàticament les subvencions se mantenen. I és el que hi ha, vull dir, tant de bo tinguéssim 80 milions per a repartir-los. Però la cosa és la tercera divisió. La tercera divisió, les subvencions venen donades de l'Espanyola i aquí, que aquí em sembla que la tercera ha pujat de 40 i alguna cosa, 60 i alguna cosa. Perquè vam tindre reunió no fa gaire allà a Barcelona, que estava Rubiales, va vindre Fernando, vam estar xerrant, i és el que hi ha. Però a nivell de Federació Catalana de Futbol hem d'entendre que som molts equips, som la primera d'Espanya, i com us va dir el senyor Rubiales l'últim dia a la reunió que vam tindre la Junta Directiva, heu de pensar una cosa, que la Federació Catalana de Futbol té més llicències que 27 països d'Europa. Calcula. No, és així. Te'n vas a Eslovènia, o te'n vas aquí, te'n vas allà, i nosaltres hi ha quasi 200.000 llicències. Per tant, cuidado que... Però bueno, estem dins a lo que és la Federació Espanyola, però tenim la consideració que hem de tindre i per part del president de l'Espanyola la tenim i, per tant, a treballar. Miquel, algú que se'm us hagi quedat per comentar, per afegir a l'entrevista, per anar-la tancant ja? No, bueno, hi havia un tema de futbol base que es va començar l'any passat i aquest any ho posarem en marxa, que era el desdoblament per edats en el futbol base. Hem començat amb benjamins i prebenjamins i anirem cada any guanyant un pas. I això és senzillament el que s'entenia ara com a alevins, per exemple, que són 10 i 11 anys, doncs ara el que farem serà crear categories de 10 i categories d'11.
sempre los de 11, los de 10 anys podran jugar los 11, però mai los 11, no, al revés. Al revés. Sí, al revés. O sigui, el gran no pot jugar en lo petit. Lo petit en lo gran sí. Per què s'ha fet això? Home, doncs, una evitar golejades, perquè és així. També és veritat que hi ha delegacions que tindran la possibilitat de fer lligues de 11 i de 12, perquè barcelonès i això, doncs, home, doncs, Cornellà, jo a Terres de l'Ebre no veig massa factible, perquè ja tenim 4.000 i pico de fitxes, no en tenim més, com per a fer una lliga de 11 i una de 12. Entenc que aquí el més segur és que continuarem en una lliga de 12, incorporant els 11 a la de 12, que serà com ara la de Levins. Però si, ojo, si aquí hi ha dos, tres equips que tenen la capacitat per a poder fer un equip de 11 i un de 12, el problema que tindran, que ho saben els presidents, és que si es fa una lliga a Tarragona, evidentment hauràs d'anar a Tarragona. Vinga, aquí no farem lligues, és que no en farem. Dir, si no hi ha arròs, no farem paella. Però sí, bueno, sí, ho intentarem. Miquel, moltes gràcies per acompanyar-nos i moltíssima sort. Anirem seguint tot el que se deriva del món del futbol. Gràcies, un plaer, com sempre. A vosaltres, gràcies. Bé, i en Miquel Pinyol, delegat de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre, acabem el temps afegit d'avui. No sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que l'esport no para a Canal 21. Demà, dimarts, tornarem a les 10 de la nit en el nostre programa del poliesportiu. Molt carregat el programa de demà, ja ho veurem, moltes notícies i entrevista a Pau Galiana, president del Club Atletisme Terres de l'Ebre. Fins demà.